Quan era petita, em varen comprar la meva primera càmera. Va ser el meu padrí quan tenia 6 o 7 anys. És aquesta, mirau. I més tard, quan era més gran, em varen comprar la meva segona càmera, que és la que més utilitzo ara, que és aquesta Chinon. Als 15 em vaig comprar la meva primera càmera reflex, una Chinon CM13, i d'ençà he comprat més. Però aquesta és la meva preferida. És versàtil, lleugera, té un algo que les altres no tenen. Per què fotografies tot? Per jo, tot és art. Qualsevol paperera, un cap pixant de vora casa, pot ser una caixa de tabac... Si tens la meva càmera... Quan vull fotografiar gent, m'agrada utilitzar el blanc i negre. Els colors em distreuen de la mirada. No puc veure les seves vides, la seva essència, com si els colors em molestassin. Sada da vam ispričam jednu priču. Ja kad sam bila mala, ja sam uvijek bila sa mojim tatom i sa mojom majkom i obožavala sam da čitam, ali od početka mi je bilo nešto kao da mi nije... Jo faig moltíssimes fotos. Per jo, una foto és com un meló. No saps si sortirà bé fins quan l'ensates. I de vegades et pot sorprendre. Tard molt de temps per editar una foto. Només edita els colors, el contrast, ombres... Perdoneu. Sí? A París? Com? No puc, em coincideix amb la gala. Kayak? Com vols que vagi de Madrid a París en kayak? Ah, és una pàgina web. Ok, mira, després em tornes a cridar, sí? Ara no puc, estic a una entrevista. Ciao, ciao, ok, vale. Adéu, adéu. Ok, vale, ciao, ciao. Perdoneu-me, per on anàvem? Estàvem xerrant de l'edició. Ah, sí, ok. No, perdó, no me'n record.